Des d'aconseguir d'un seu competència d'igualtat i el que és la volen treballar de la mà dels municipis, des del territori, com ho explicava la presidenta de la Mancomunitat, que tots els municipis tinguin plans d'igualtat, que duguin a terme les polítiques d'igualtat de forma transversal i bueno, estem encantats de col·laborar amb la Mancomunitat, que és el que avui posem en marxa, de posar a disposició un agent a temps complet, que com bé dèiem és del primer lloc que tindrà un agent a temps complet per 14 municipis per fer tot el que ha explicat molt bé la presidenta d'impulsar les polítiques d'igualtat, que des del Consell creiem que s'ha de fer des del municipalisme, hem de fer una Mallorca més lliure en violència masclista, amb un avanç important en polítiques d'igualtat i començam amb aquests agents. Tenim 4 a tot Mallorca i un estarà dedicat exclusivament a la Mancomunitat d'Esplà.